va parlar de sis conceptes, de sis idees. I jo, és evident que quan has de fer un parlament, doncs sempre busques algunes referències que donin idees de què parlar. No, no és per agafar-les i copiar-les, però sí que us les trasladaré perquè crec que val la pena que les tinguem molt presents. I perquè després també vull fer una referència sobre les eleccions basques i sobre el que pot passar diumenge al País Basc. Ell parlava de persones. I, escolti, són persones. A tot arreu hi ha persones. No ho va dir ell, ho dic jo. I, escolteu, sense les persones res és res. Sense les persones res és res. És una frase, però també té molta transcendència. I per tant, com que nosaltres som persones, com que el nostre referent són les persones, ho som tot. I Unió Democràtica, avui per avui, amb aquest referent ideològic, podem dir que ho som tot. I hem de ser capaços de treure aquesta força d'aquesta frase o d'aquesta idea per poder-la projectar en els nostres respectius municipis. Ho podem ser tot i hem de ser valents a l'hora d'afrontar una realitat com la que tenim avui, de crisi complexa i que és molt complicada. Va parlar de pau, va parlar d'autogovern, podíem coincidir en molts aspectes, va parlar de presència i de proximitat. I aquí també m'hi vull estendre, un mig minut. Presència i proximitat. Si hem d'escoltar la gent, no sentir-la, sinó escoltar-la. No ho podem fer des de la distància. Bueno, ara es pot fer des de la distància perquè això del Facebook i tot això. Però no s'ha de fer des de la distància. S'ha de fer des del tocar el territori, tocar les cases, tocar la gent, perquè ens puguin dir què els hi passa, què els hi preocupa i els hi podem donar resposta. I aquest és el repte, proximitat i presència. Cinquena idea, compromís. Va parlar de compromís. Quin compromís més ben expressat que el que una persona es compromet amb el seu país, amb el seu municipi, amb el seu poble i amb la seva gent a través de la seva acció i de la seva vocació, si em permeteu dir-ho també, de la seva vocació com a polítics. Quin és el major compromís i el millor compromís que aquest? Però s'ha d'exercir i s'ha d'exercir bé i per tant crec que també en aquest sentit nosaltres podem anar pel bon camí. I sisena concepte o sisena idea que va donar, ambició i esperança. Ambició i esperança. Si no tenim ambició com a Unió Democràtica, no som res. Anirem fent, anirem diluint, anirem baixant i desapareixerem. Un acte com el d'avui és un acte ambiciós. És un acte que vol reflexar la força viva de municipal d'Unió Democràtica. I per tant, la mostra és això, gent que ha marxat, gent que no ha pogut venir, per tant també m'han demanat que els excusessa, que tenien actes en els seus respectius municipis, perquè la vida segueix i la vida es fa. I per tant, aquesta ambició avui és aquest millor reflexe del que fa Unió Democràtica. I esperança. Si no tinguéssim ambició no tindríem esperança. Perquè per fer una cosa que després saps o no saps si sortirà bé o no sortirà bé, no cal fer-la. Estem convençuts que això sortirà bé. Estem convençuts que això podrà tirar endavant amb les ganes i amb l'esforç de tots plegats. I això és el que us emplaço a fer-ho. Parlar de la campanya basca. És evident que nosaltres volem traslladar els nostres millors desitjos per uns bons resultats del PNB en aquestes properes eleccions de demà al País Basc. Ahir estaven reflexionant a la nit amb uns companys del PNB que fa molts anys que ens coneixem i avui estan reflexionant tots ells perquè per saber que han de votar demà, no? Que espero que tots votin al PNB i que hi hagi una lliçó de democràcia. No? Però al fil de les eleccions basques jo també em permeto fer una afirmació. Jo demano als ciutadans, especialment avui en les eleccions basques, però a tot arreu i en tots els àmbits. Ciutadans, feu-vos respectar. Hem de demanar des de Unió Democràtica que els ciutadans es facin respectar. I la millor manera de que es poden fer respectar els ciutadans és a través del seu vot. Per tant, és una crida a la participació, és una crida al vot, però també és una crida a que amb el seu vot ells es podran fer respectar. Hi ha amenaces certes en el País Basc. Ahir sortien comunicats dient que s'ha de votar nul, el terrorisme, la violència, l'extorsió, però el millor, la millor manera de poder-se fer respectar el ciutadà és a través del seu vot. I això enriqueix la democràcia. I la Unió Democràtica no ens ha de fer por enriquir la democràcia. I no ens ha de fer por demanar la participació de la ciutadania. I no ens ha de fer por demanar a la gent que vagi a votar. Ho feien Salva Sedó ara també per les eleccions europees, que no seran fàcils. Europa la tenim més a prop del que alguns es pensen. Europa la tenim més a prop del que alguns es pensen. I hem de participar d'Europa. I rebem conseqüències d'Europa, però també hem de participar d'Europa. I per tant, des del punt de vista local, també necessitem que hi hagi aquesta voluntat. Per tant, ciutadans, feu-vos respectar. El millor respecte que podeu tenir és el vostre.
Com sabeu, que no enganyo ningú ni dic cap cosa nova, vivim uns temps complexes, molt complexes. Hem viscut temps bons, vivim temps dolents, temps diferents, difícils. Són diferents, sí. Cadascú amb la seva intensitat i amb, amb la seva marca pròpia. Però som temps complexos. I Unió Democràtica, tingueu-ho clar, ha de ser-hi present. I volem ser present en aquests temps. Perquè vivim en una societat que és complexa, que és canviant, que és diferent. I nosaltres necessitem ser present en aquesta societat. Per ser-hi present, què hem de fer? Doncs conèixer quina és la principal preocupació avui dels ciutadans i les ciutadanes. No diré res més de nou si us dic que avui la principal preocupació de la gent del nostre país i del món és, o de la majoria del món, la crisi econòmica i l'atur. Una preocupació certa. Un futur, en base a aquesta preocupació, absolutament incert. I per tant, aquesta crisi, amb aquestes conseqüències d'atur, poden produir fractures irrecuperables. Poden produir fractures irrecuperables. I aquestes fractures, jo crec que nosaltres les hem de saber gestionar i les hem d'intentar evitar. I també des del món local podem fer alguna cosa per fer-ho així. Podem fer alguna cosa. Nosaltres hem fet propostes. Ningú pot dubtar de que Convergència i Unió, Unió Democràtica, en Durán, en Sánchez Llibre, a Madrid especialment han fet unes propostes molt concretes per intentar evitar un major mal, una major conseqüència negativa del que són la crisi econòmica. N'hem fet. Aquestes propostes que nosaltres hem fet, amb més bona fe, amb menys bona fe, amb més intel·ligència, amb menys intel·ligència, no han arribat a la gent. Propostes fetes per nosaltres, per Unió Democràtica, per Convergència i Unió, no han arribat a la gent. No hem de tancar la barraca i marxar cap a casa, perquè aquestes propostes que hem fet, que són bones, que seran bones quan s'apliquin, s'aplicaran tard i segurament malament, perquè els gestors que han de fer això no en saben. Però quan s'apliquin seran bones. No hem de tancar la paradeta i marxar. Hem de seguir sent presents en la societat que demana que nosaltres tinguem aquell esforç i aquell rigor per poder seguir demanant que s'apliquin aquestes mesures. Hem d'insistir-hi. Hem de cridar més. Hem de tenir més altaveus. I aquí en tenim uns quants d'altaveus. Cadascú de vosaltres, en el vostre àmbit local, és un altaveu. I us demano que exerciu aquest altaveu, que hi ha un botonet que gira i puja la veu. Doncs això ho deu fer vosaltres. Us heu d'esforçar una mica més en que cadascú en el seu àmbit municipal pugui explicar quines mesures hem fet des de l'àmbit econòmic a tot el país, a Catalunya, a l'Estat espanyol. Són mesures bones. Es poden millorar, segur. N'hi ha d'altres, també. Però nosaltres hem fet la feina. I reivindico aquesta feina feta per Convergència i Unió i per Unió Democràtica en particular en l'àmbit econòmic. Però necessitem altaveus, i aquests altaveus sou vosaltres. I per tant us emplaço també a que feu aquesta feina, a que fem més, amb més potència, expliquem aquestes propostes que nosaltres tenim. Hi ha també noves propostes, hi ha també nous compromisos de Unió Democràtica en l'àmbit d'aquesta crisi. És un àmbit molt clar en el que Unió hem fet molt. Vull demanar la vostra atenció. Hi ha un àmbit en el qual nosaltres hem fet molt, però encara podem fer més. És en l'àmbit de la morositat. Hi ha moltes empreses que per efecte de la morositat o del retard en el pagament ho estan passant molt malament. Petites, mitjanes empreses que per aquest efecte ho estan passant molt malament. No podem ser aliens des de Unió Democràtica a aquesta realitat. I no volem ser-ho. I tenim propostes per fer-ho. Jo us demano que des de Unió Democràtica prenguem el compromís de Unió Democràtica de proposar el pagament de l'administració local, estiguem al govern o estiguem a l'oposició, a 30 dies. Aquest és un bon exemple i un bon compromís del partit. No és fàcil, no és fàcil, i no és senzill fer això. Però hi ha d'haver la presència, hi ha d'haver la voluntat, hi ha d'haver la il·lusió, hi ha d'haver l'esperança de que això pugui ser així. Quantes coses no han estat fàcils? Quantes coses no han estat senzilles en política i especialment per Unió Democràtica? Això ha de ser un referent i aquesta ha de ser una il·lusió que hem de fer des de Unió Democràtica. Altres coses tampoc han estat fàcils i ens n'hem sortit. I d'aquesta estic convençut de que també ens en sortirem. Hi ha d'haver el compromís, hi ha d'haver aquest concepte elemental en política que és el compromís. La proximitat, la presència i el compromís de voler fer aquesta acció en els ajuntaments. Hem de prendre aquest compromís des de la Unió Democràtica. I crec que l'hem de prendre